TDK Manresa 104, el Bacom d'Hongria 73. L'equip de la capital del Bages ho ha aconseguit, superar per primera vegada en la seva història una eliminatòria de competició europea. El pròxim graó que haurà de pujar al TDK es diu Galatasaray. El TDK Manresa ha superat per primera vegada en la seva història una eliminatòria d'una competició europea. L'equip del Bages ha guanyat l'Albacom d'Hongria per un contundent 104-73 en el partit de tornada de la primera ronda de la Copa Courage. En terreny hongarès ja havia aconseguit un triomf mínim per 2 punts. Des dels primers moments s'ha vist que la diferència entre els dos equips era substancial. De seguida el TDK ha fet forat en el marcador i a la mitja part ja guanyava de 20 punts, 56-36. Els rebots de l'eslovè Kotnik i l'eficàcia anotadora de Thomas, 32 punts, han estat factors clau de la superioritat de l'equip de Salva Maldonado. En el segon temps, amb l'avantatge cada cop més àmplia, tots els jugadors catalans han tingut minuts de joc i cap d'ells s'ha quedat sense anotar. L'equip hongarès no ha pogut plantar cara i en cap moment ha posat en perill el triomf local, que al final ha estat de 31 punts. El pròxim obstacle del TDK serà l'equip turc del Galatasaray i en cas de superar-lo accediria a la lligueta de vuitens de final amb el consegüent benefici esportiu i econòmic. Coneguem ara alguns dels titulars dels diaris de demà. Comencem